Benvinguts a Contraportada, la nova web leyyrespuestas.es. És una web que ofereix assessorament jurídic gratuït a través del seu equip d'advocats i de manera totalment anònima. Avui ens acompanya els seus fundadors, Enric Sagarra i Genís Jordana. Hola, benvinguts als dos. Hola, benvinguts. Primer de tot, hem fet aquests 5 cèntims una miqueta de la web, però expliqueu-me en què consisteix. Bé, la pàgina web podríem dir que té tres pilars, tots són serveis jurídics. El més important o el que creiem que és més a destacar seria tot el que és l'assessorament que presten els advocats participants de forma gratuïta. Realment els usuaris poden introduir una pregunta que queda penjada a la web de forma anònima i gratuïta, com he dit, i els advocats participants els hi respondrien. Després també tenim un servei d'un telèfon de tarificació especial 24 hores al dia. Per si algú té una urgència, sempre podrà contactar amb un advocat, fer la consulta que precisi o inclús sol·licitar-li assistència si són de la mateixa ciutat. I finalment també tenim un comparador de pressupostos en el qual els advocats pressuposten una sèrie d'accions que els hi ha sol·licitat a l'usuari amb anterioritat. I a part d'aquests pressupostos, de comparar quin és l'advocat doncs, que més s'adequa a les necessitats que un tingui, aquest sempre es compromet a realitzar algun tipus de descompte si la contractació es fa a través de la nostra pàgina. I aquest projecte d'on sorgeix? De la universitat. Vam començar a estudiar dret i ens vam conèixer a l'Autònoma. I vam començar a veure que això del món de l'abogacia era molt hermètic. A internet no vam trobar res semblant i se'ns va acudir fer una espècie de foro, que és el que és, però adaptat d'alguna manera perquè qualsevol persona, sense coneixements tècnics d'internet ni res, pugui entrar i ficar la pregunta. Aquí no fa falta ni registrar-se, ni saber de com va, jo què sé, el Windows, ser un expert, qualsevol persona pot entrar i fer la seva pregunta. És molt senzill. Quan va néixer aquest projecte? Acaba de néixer? Ja portem un any treballant bastant fort i aquest és el resultat. I com van els resultats? Imagino que... Per ara portem 3.000 visites diàries, només visitants espanyols, i seguim promocionant-la i fent-la créixer per créixer més. I això de que siguin consultes totalment anònimes, per què? Aviam, en principi és un tema que jo entenc que preocupa bastant i més en aquest sentit a l'usuari i més tinguent en compte doncs, vulneracions de privacitat que hi ha hagut. Últimament hem vist els casos sonats del Gmail i de més. Doncs al final, amb temes tan sensibles, ha arribat el moment que no et pots fiar amb ningú. No? I és una forma doncs, de donar un plus de seguretat al consultant de que... Bueno, mai es vulnerarà la seva privacitat perquè directament doncs, no coneixem la seva identitat. A part, hi ha un valor afegit que comenteu, que és que l'usuari formula una pregunta i pot obtenir diverses respostes, no? Sí, més d'un abogat. Les respostes són voluntàries. Els abogats, si volen, responen i si volen, no. Però la majoria de vegades les respostes es responen en menys de 2 hores, 3. Uh-huh. I moltes vegades, com surten aquí, hi ha més d'una resposta, en dues i a vegades 3. Quants advocats formen aquest equip? Podríem tenir 250 i actius fidels com uns 60 i segueix pujant. Fidels em refereixo que entren cada dia i van responent. Els altres doncs, entren potser cada 2 setmanes, cada mes i responen. Aquí estem veient una resposta d'un advocat, sí, sobre un tema, suposo que estrella, que és el tema de Fogassa, i tenim també la pregunta, que també sí, la gent pot formular. Aquí estem veient la pregunta, que diu que soy de València i cuánto tiempo tarda en pagar Fogassa, es por despido y salarios. Llavors, l'advocat que hem vist anteriorment, aquí sí, tenim, bueno, aquí li fa la resposta, no? Li contesta. Sí, i cada advocat té el seu perfil, que si entres a dintre del perfil està la direcció de l'advocat, el telèfon, les valoracions, cada persona pot valorar el servei que ha obtingut, llavors ja tenim advocats que tenen molt bones valoracions. I quin és el tema estrella? Els divorcis? El tema laboral?
Sí, realment com a tema estrella, en quant a quantitat podríem dir que és divorcis i laboral, sens dubte, també herències. De fet, a la pàgina, com s'ha vist ara en la captura de pantalla, hi ha una sèrie de categories que són destacades, que en principi són les que ens tenen més preguntes. I sí, realment, ja li dic, el tema estrella és sempre laboral, el que seria tot el que són divorcis i relacions de parella, i després també herències. I deutes, sobretot. Deutes també, sí. Tema preferents, tot el tema econòmic, m'imagino que ara últimament... Clàusules de suelo, també, hi ha moltes. Ara amb tot el tema dels preferents, de les hipoteques, s'està parlant molt que potser ens falta una mica més d'educació econòmica. També creieu que ens fa falta saber una mica més sobre el tema de jurídic, sobre el tema dret? Sí, sens dubte. O sigui, jo sincerament crec que no només ens fa falta saber-ho, sinó que ens fa falta exercir-ho i que la societat no ens pressioni perquè no sigui així, no? Jo ara, amb el temps portem més de 20.000 preguntes, pel qual he vist casos de tot, no? I la majoria de casos són per no tenir una, o problemes una mica greus, són per no tenir una certa precaució des d'un bon inici, no? Tan simple com dona'm un rebut, després pot ser doncs un gran inconvenient. I sí, realment jo crec que no hauríem d'arribar a ser advocats o tenir un advocat i trucar-lo per tot, això ja és un límit exagerat, però sí actuar més conseqüentment amb la llei, o sigui, en referència a poder previndre una mica quines situacions o amb les situacions que ens podem trobar. I ara amb el tema de la reforma laboral, la gent pregunta molt, està preocupada? No, sí i no. Més que res segueixen com les altres preguntes, les deutes aquestes, les hipoteques, els divorcis, les deutes, encara pesen més que el de la forma laboral, però sí que hi ha bastantes. Sí, sobretot, a més el comportament no és tant, per exemple, amb la reforma del Codi Penal, ara potser ens ho hem trobat una mica, però amb la reforma del Codi Laboral i del sistema laboral, és un problema que no teníem. La gent potser no ha preguntat tant què passarà quan reformin, no, aquesta llei, sinó que la gent s'ha dirigit més quan té el problema. Al final, com sempre, un es dirigeix a certs llocs quan té el problema i perquè li solucionin, no? I m'han despedit, doncs què puc fer, com puc anar, quan puc demanar, no? Però tant com per fer una consulta a la reforma, de la reforma, quina pot ser o com m'afectarà, rarament, si n'hi ha algunes, perquè ja li dic, perquè tenim molt volum, però directament preguntant per la reforma no és el més usual. I comentàveu que heu vist casos de tot. No sé si ens podeu explicar el cas que més us ha cridat l'atenció en aquest any de vida que porteu. Sí, suposo d'homicidis. Algú que diu que ha matat algú i... Quin era aquell? Sí, ja estava amb la condicional i no sé què volia fer... Bueno, coses que dius, hòstia, és un delinqüent que s'escrivirà a la meva pàgina. Clar, perquè tot això... És xoca, no? Però bueno, té els seus drets i tot això, com tothom. I jo digue, ja està, ja està. Llavors, tornem una mica a aquest assessorament. Igual que tots tenim un metge de capçalera, igual que tenim mestres, igual que quan ens passa algun problema anem als serveis socials, creieu que tindríem que tenir tots un advocat, una persona que més o menys ens dirigís i ens aconsellés? Jo estic totalment convençut d'això. La veritat és que sí, com he comentat abans, o sigui, hi ha vegades que inclús ja no un advocat, o sigui, un advocat ja és ideal perquè coneix doncs, la regulació de totes aquestes situacions, però inclús una persona que ens pugui aconsellar sempre l'agraïm. Si aquesta persona, aquest amic, aquesta persona de confiança, a més, doncs, coneix la legislació vigent, ja deu ser ideal, no? I jo ho veig, clar, que sí, que realment ens salvaria de molts problemes i ens donaria moltes avantatges. Doncs, bueno, moltíssimes gràcies. Gràcies a tu. Leyrespuestas.es ofereix aquest assessorament gratuït, jurídic, a més de manera totalment anònima, és una plataforma que porta un any de vida, per la qual acaba de néixer, com qui diu. Així que, nois, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. I fins aquí arribem al contraportada d'avui. Moltíssimes gràcies.